diu que si tots els homes, totes les dones d'aquest món, els estinessin, el món podria ser un paradís. Aida. Aida. Si ens deixéssim romanços i ens estiméssim com cal, el món podria ser un paradís terrenal. El món podria ser un paradís tan llis, el món podria ser un paradís. Si cada petit pogués tenir un bressol, si els treballadors poguessin prendre el sol, si tothom tingués habitacles com cal, el món podria ser un paradís tan llis, el món podria ser un paradís. I oblidar-se un poquet, no caldrien metges ni estupefaents, tots viuríem més que contents. Oh, tots viuríem més que contents. Si els nens i les nenes poguessin tenir un pit amatent per abraçar-los un xic, el món podria ser un paradís tan llis, el món podria ser un paradís. Si podem trobar tot el que és positiu en cada coseta de tot el que es viu, ens oblidaríem de baralles i crits, no viuríem més ensopits. Ja us dic, no viuríem pas ensopits. Si cada moment siguis petit o gran, és una sorpresa que vius expectant, ens faran créixer, tirar endavant, i el món farà empènyer constant. Endavant, el món farà empènyer constant. Deixéssim de romanços, el món podria ser un paradís. William, Oriol Casas. Com ens va? Aida. Aida. Sí?